Molts hauran anat directes, eh? Els llibres i les roses han tornat a omplir el centre de Ciutadella. Els llibreters tot el matí pendents del cel. I avui doncs, mos ha tocat es dia lleig i ahir també un poquet, van tenir molt de vent. Però bueno, la intenció sempre ha estat aguantar, ja que teníem muntat i han tingut Sant Jordi, és més complicat que els que han tingut enguany. I de moment aquí seguim. Però el fred, el vent i la pluja no han frenat aquest dia tan especial per als lectors i els amants de les lletres. No s'ha acompanyat gaire, però bueno, Sant Jordi sempre és un dia especial i està bé fer un passeig i que hi hagi aquí almenys una petita mostra. Hombre, la fira del llibre és una cosa molt bonica. Un Sant Jordi que ha quedat més deslluït a Mahó. La pluja no ha permès posar les paradetes al carrer, però qui ha volgut mantenir la tradició de regalar una rosa ha pogut fer-ho al Mercat del Claustre. Un Sant Jordi de pluja, un Sant Jordi diferent, però sempre és un bon moment per a celebrar l'amor, l'amor pels llibres i l'amor per les flors. Això sense cap dubte, hi ha aquella gent que cada any obligatori la rosa i el llibre i anarà a les llibreries i a les floresteries, clar que sí. També s'han celebrat altres actes a l'interior, com la lectura d'Albert Camí a l'Ajuntament. Va agafar les regnes per tirar-les. Però la resta d'activitats i la fira de llibres i roses s'ajorna per aquest cap de setmana. Aquest dissabte, de les 10 del matí fins a les 8 del vespre, el centre es tornarà a omplir de vida amb paradetes de llibres per a tots els gustos i roses de tot color.